Bon dia, benvinguts i benvingudes a aquesta nova sessió web, la número 49, estem ja a punt d'arribar a la 50. No sé quina serà la sorpresa que Jordi prepararà o no. És un rècord, arribar a la 49 és un rècord. En el CC que en fem moltes programacions formatives d'aprenentatge culturals, mai han arribat a la 49, i del que estem mirant, arribar a la 49 és tot un rècord. I té mèrit, perquè el Jordi es dedica a moltes coses, com sabeu, i aquesta és una més d'aquesta, o sigui que arriba... aprofito, avui d'aquelles rares ocasions en el que el director del CF no hi és i em toca fer la banqueta, fer la suplència, en la qual cosa una petita reflexió parlant d'infografies per obrir la jornada. McLuhan, sabeu, el pensador canadenc, en el seu dia va dir, un tema que encara arrosseguem i està en el pla cognitiu de tothom, els humans, deia, modelen els instruments de comunicació, però al mateix temps aquestes eines ens acaben remodelant sense que siguem conscients. Formen part del paisatge, no se n'adonen, i en un moment determinat tenim consciència del tema. Però ja han fet la seva obra, el seu impacte ja l'ha fet. Les infografies, que no se n'adonen, ja n'han fet el seu impacte. Què vol dir? Per fer una cosa molt senzilla, Carr, en el seu dia, aquella obra que va publicar que es deia Superficial, que està fent internet o les eines tecnològiques al nostre cervell, té una visió molt pessimista, ho sabeu, deia que estaven perdent molta càrrega de processament cognitiu, que eren més superficials, que perdien molta, i alguna raó té. Després va haver una persona que va refutar, Clay Thompson, que va fer el pensament intel·ligent, que va dir, no, Raymond Carr no té raó, estem molt més preparats ara per el processament cognitiu, som molt més ràpid, la multitasca, i feia tota una mena de lloança al que havia estat aquesta nova evolució cognitiva en les persones. Alguna raó tenia també. I després va haver una línia de pensament, a mi m'agrada perquè el Psitelli, sabeu, va estar aquí algunes vegades, Scolari, aquestes persones van fer una cosa més intermitja, i tenien una posició més, amb un balanç més acurat, deien, hem de fer un anàlisi més evolutiu i més dinàmic, que analitzi aquests processos evolutius de manera multidireccional. Alguna cosa perdem quan hi romp una nova tecnologia, alguna cosa guanyem, i alguna cosa que perdem es recupera guanyant alguna altra cosa. I aquí parlem d'infografies. L'avantatge de les infografies i tot el que ha estat la hipertextualitat ha guanyat una cosa. Ja no som tan dependents de la lectura escrita, de la impremta, de la part lineal. I ara ja som capaços d'interpretar o de saber tenir un entorn molt més flexible com és el que representa la imatge i la visualització. Avui les dades, en aquesta acumulació de dades tan important, no podem processar-les si no tenim noves eines. Les noves eines són les que avui explicarem aquí, les infografies, i en el que comporta després de modelació a nivell cognitiu. Hem provocat la ruptura de la linealitat, i anem més enllà del relat lineal per inventar noves estructures narratives i de pensament. O sigui, territori nou per gaudir i per fer funcionar. I avui tenim la possibilitat, i m'agrada molt aquesta sessió, Jordi, perquè és veritat que no hem fet una reflexió prou madura d'una eina que ja tenim tots i que ja diem que sí que funciona molt bé, però jo crec que no li traiem tot el suc encara a les infografies, que serà la nova manera de comunicar ràpida. Que sigui per a mi una bona jornada, com tot fa pensar. Jordi, com vulguis. Gràcies, Jesús. Molt ràpid. El programar sessions web cada vegada és més fàcil perquè sou vosaltres els que acabeu dient quin tipus de coneixements o de continguts ens va bé que exposem aquí en públic, i sobretot que hi hagi una part, per això serem breus, de debat
i de qüestionament de tot el que es pugui dir aquí, i després també perquè aquí en el país hi ha gent molt bona, hi ha gent boníssima, i per mi el cas del Pere Rovira, que fa uns quants anys que ens coneixem, doncs és un exemple claríssim, i en acabat us ho tornaré a preguntar, us diré, oi que era així? Perquè explica les coses de manera magistral, les fa molt entenedores, i a més, fruit d'aquesta relació també professional, hem impulsat amb ell el que serà el manual infogràfic per al conjunt de la Generalitat. Estem treballant amb l'empresa One Tandem, de la qual és fundador, i ell és llicenciat en física, hi ha molts físics en aquest món, però tu més, llicenciat en física per la UB i és professor de la UAB i de l'UPF, i també doncs, ha treballat o ha fet diferents estudis internacionals i t'has format també en postgraus i mestratges de fora d'aquí del país. A la sessió d'avui té un objectiu molt clar, que és plantejar com la visualització de dades ens pot ajudar a resoldre problemes claríssims que tenim a les nostres organitzacions, en aquest cas a l'administració, i fer-ho d'una manera que m'agrada molt, com ho matisa ell, amb ulls absolutament crítics. Les infografies ens han de donar una visió crítica d'allò que estem observant i analitzant. Per tant, endavant, Pere. Bon dia. Se sent? Sí? Bueno, doncs moltes gràcies per haver-me convidat. A veure. Moltes gràcies per haver-me convidat aquest matí a parlar i a explicar-vos una mica el que és la visualització de dades. I bueno, molt content d'estar aquí i molt content de poder treballar un tema que és molt nou, que és considerat de vegades una mica superflua dins de les empreses, perquè al final bueno, doncs, tot el que sigui visualitzar, analitzar, doncs, tampoc no sempre es percep com una cosa primordial, tot i que òbviament jo sí que l'entenc, vale? I crec que cada cop ho serà més. I en aquest sentit, iniciatives com la que comentava el Jordi, doncs, que estem duant a terme, no? de tenir l'oportunitat doncs, de poder definir una mica com s'haurien de visualitzar les dades en un entorn d'administració pública com la Generalitat, doncs m'omple d'orgull i de satisfacció. Vinc aquí a fer-vos una petita introducció. Parlaré 45 minuts, una hora, aviseu-me, sisplau, perquè tendeixo a enrotllar-me bastant. I també és veritat que és una presentació molt gràfica, molt visual, crec que he de predicar amb l'exemple i no sé si per allà darrere ho veureu del tot, vale? Però bueno, intentaré explicar una mica el que va sortint per la pantalla i després tindreu disponible el material de la sessió d'avui per si voleu aprofundir una mica, vale? Un dels problemes a vegades quan parles de visualització de dades és que has d'ensenyar visualitzacions i la gent les ha d'entendre en mig minut des d'aquí asseguts a 20, 10 metres de distància, que no estaven pensades per això les visualitzacions. Però bueno, espero que s'entengui i que després continueu investigant el tema, que al final és el meu objectiu, no? Despertar interès i que us serveixi. Bueno, com s'ha comentat ara la presentació, bueno, això són visualitzacions doncs, típiques, això són valors bursàtils de diferents empreses. Si queda alguna cosa una mica desquadrada és perquè jo treballo en Mac i hem passat a PowerPoint ara, però bueno, jo crec que es veurà més o menys bé. I és el que dèieu ara a la presentació, està molt bé poder treballar amb gràfics de línies, no?, de tota la vida, però quan tenim moltíssims índexs bursàtils, per exemple, esdevé una cosa impracticable. I aquest és un dels primers reptes de la visualització de dades, com dèieu. Intentar construir una interfàs d'accés a les dades que ens permeti treballar amb moltíssimes dades. I aquest és un dels principals problemes que intentem resoldre. Aquí teniu un munt d'índexs bursàtils i la seva evolució del Nasdaq, i això és una visualització que intenta resumir-ho tot en una única pantalla, una cosa que seria molt difícil de fer d'una altra manera. Això és un trimap, i a veure si funciona. En principi s'hauria de veure l'animació.
Aquesta visualització segueix una mica els principis del disseny de visualitzacions, que és, bueno, dono una visió general de tots els índexs bursàtils i després puc anar per cada casella, que cada una d'elles és una empresa, i veure més detalls de com ha evolucionat l'índex per a aquella empresa. És el que es diu un dels mantres de la visualització, que diu primer hem de donar el context i després donem el detall. Aquesta visualització ho fa molt bé. És un trimap, un gràfic d'arbre en el que el tamany total del quadrat és el valor total de la borsa, del Nasdaq. I aquest quadrat està dividit en altres quadrats. I què són els altres rectangles? Pues salut, finances, energia, indústria, són els diferents sectors de les empreses que conformen l'índex bursàtil. De tal manera que ja tenim una mica més de detall. Sabem el tamany total i sabem, doncs, per exemple, que tecnologia, les empreses de tecnologia, tenen gran part d'aquest mercat, mentre que empreses de telecomunicacions, per exemple, tenen una part més petita. I dins d'aquest quadrat hi ha cadascuna de les empreses. I amb el que hem vist abans amb el vídeo, si passes per sobre, pots veure més detalls d'aquestes empreses. El color representa si el seu índex està pujant o està baixant, utilitzant el verd i el vermell. Que dit sigui de pas, no és sempre o no és la millor manera de fer-ho, perquè pels daltònics és un problema això. I penseu que hi ha un 10% pràcticament de daltònics, o sigui que en aquesta sala potser n'hi ha 15 o 20. O sigui que no és despreciable això. Però bueno, deixant a banda aquest detall, crec que és un bon exemple de veure com amb una visualització condensem dades de centenars d'empreses en una única pantalla. I mitjançant la interacció podem obtenir més detalls. Aquest és un dels objectius de la visualització. Mostrar moltíssimes dades d'una manera condensada, ràpida i interactiva. Però n'hi ha més. Per allà darrere, què tal? Es veu, més o menys? Sí? Vale. Què és això? Bueno, aquí ens posem una mica més tècnics amb un altre dels problemes que intenta resoldre la visualització. Això són un conjunt de punts, de dades en uns eixos de coordenades, és un gràfic típic de coordenades amb una sèrie de punts. És animat perquè aneu veient que aquests punts agafen diferents formes, fins i tot de dinosaure, no? Com es diu aquí, o una estrella, unes línies horitzontals, verticals, etc. El més important d'aquí és això d'aquí. Totes aquestes formes d'aquests punts, totes aquestes funcions, tenen uns valors estadístics iguals, pràcticament iguals. La mitjana, la desviació estàndard, la correlació de tots aquests punts, mesures estadístiques descriptives típiques, són les mateixes. I què volem posar de manifest amb això? Doncs que de vegades, no sempre, amb l'estadística descrivim bé el que està passant. Per una persona que només es fixés en la mitjana, la desviació estàndard o la correlació, tots aquests conjunts de dades són exactament iguals. En canvi, quan ho veiem, crec que és obvi que són conjunts de dades molt diferents. I això és un altre, per mi, potser un dels aspectes més interessants encara de la visualització, i és que ens permet veure coses que de vegades amb eines purament matemàtiques i més abstractes no veuríem. I això avui en dia té bastanta rellevància dins de molts sectors de la indústria, perquè suposo que heu sentit a parlar del machine learning i la intel·ligència artificial i tot el desenvolupament de solucions algorítmiques, que tenen molt de poder i que són molt importants i molt útils en certs casos, però que de vegades, a l'hora d'analitzar un conjunt de dades, hem de tenir que potser cal complementar-ho amb una visualització directa d'aquelles dades, perquè si no se'ns poden estar escapant coses. I de fet, un dels reptes o dels debats que més ens sorgeixen quan parlem amb empreses és, bueno, per quins casos d'anàlisi jo he de fer servir la visualització de dades i per quins casos hauria de fer servir tècniques més, per exemple, com el machine learning. No és fàcil, i no tinc jo la resposta ni la té ningú, saber on està la frontera entre
una investigació més algorítmica del món o una investigació més visual, si se'm permet parlar d'aquests termes, però és un punt que jo crec que s'haurà de resoldre i que segurament hi haurà doncs, qui sempre dirà, són complementaris, no? Si està molt bé que siguin complementaris, però com? No? Quan hem de fer servir l'un i l'altre és important. Mentrestant, l'única idea que us deixo sobre la taula és la visualització no només és una manera de condensar moltes dades i de veure-les ràpidament i d'entendre què signifiquen, sinó que de vegades és l'única manera d'entendre què està passant. I això és molt diferent i li otorga encara més importància. Un altre aspecte important de visualització, jo sempre parlo de visualització de dades, també es pot parlar d'infografies, de visualitzacions interactives, de motion charts, hi ha moltes paraules i també el vocabulari de les coses que van emergint a poc es va assentant i al principi utilitzem moltes paraules diferents. En principi, nosaltres a dins de la visualització de dades diem que hi ha dues maneres de treballar. Una manera més estàtica, que seria, per exemple, això, que és el que tradicionalment s'ha entès com a infografia i que haureu vist als diaris moltes vegades. Per exemple, gràfic de nombre d'aturats i la tassa d'atur. Típic gràfic que et trobes al diari, estàtic, no pots interactuar, però que et mostra una informació de forma gràfica. I això és el que entenem tradicionalment com a infografia. I que també sol anar associat a atributs més de comunicació. Volem comunicar una cosa, uns valors numèrics. Però això no és tot. De cada cop més, les visualitzacions tendeixen a la interacció. I aquí us poso, per exemple, una visualització del mateix tema, de la tassa d'atur, del New York Times, de la web, en la que, en comptes de donar-te directament quina és la mitjana de la tassa d'atur en el teu país, et diu, tria tu. Això és la tassa d'atur, aquí hi ha un munt de línies grises que no es veuen, que corresponen a diferents maneres, diferents grups de població pels quals veiem la seva tassa d'atur. I com podem classificar la població? Doncs segons la seva raça, el sexe, l'edat, el nivell educatiu. Nosaltres podem interactuar per aquí dalt, podem dir, vull veure la tassa d'atur de gent hispànics, homes, de més de 5 anys, amb un nivell d'educació superior o primari. I podem anar comparant i veure en el context de totes les tasses d'atur que hi pot haver per diferents persones dels Estats Units, la tassa d'atur d'un grup poblacional concret. Això és el que entenem per visualització interactiva. I us poso els dos casos perquè crec que es veu bastant bé la diferència. Aquí volem comunicar una cosa, una mitjana, que no sempre reflexa la realitat d'un país. Aquí intentem comunicar alguna cosa molt més complex. No hi ha una tassa d'atur mitjana. Hi ha moltíssimes tasses d'atur segons el teu context social, segons la teva educació, segons el teu sexe, edat, etc. I aquí ho veiem molt millor. I a més, intentem involucrar l'usuari. Li diem, mira, jo no t'estic dient el que és, t'estic dient que tu miris i investiguis per tu mateix, perquè crec que ets una persona crítica, i investiguis tu el que vols saber sobre un tema com és l'atur. Les dues són visualitzacions de dades, però tenen objectius diferents. També és veritat que és molt més complicat desenvolupar això que una infografia estàtica. Llavors, no sempre podem aspirar a fer coses d'aquestes i no sempre serà necessari. Si necessitem comunicar una dada concreta o una tendència, el gràfic d'abans és perfectament vàlid i, de fet, és la millor opció. Tot dependrà en quines situacions estem. Fins aquí una mica la introducció del que jo crec que és important. Fem servir visualització de dades en un context en el que la saturació d'informació fa imprescindible trobar noves metàfores visuals per comunicar les coses. Fem servir també la visualització de dades perquè de vegades és l'única manera d'entendre les coses, perquè no en tenim prou amb eines estadístiques tradicionals.
i fem servir la visualització de dades de dues maneres, una manera més estàtica i una més interactiva. I per mi aquestes són les idees principals. A partir d'aquí us vull explicar tres usos que fem de la visualització de dades i quatre cosetes o quatre consells que us dono que són importants a l'hora de fer visualitzacions. El primer ús de la visualització de dades és la comunicació, és per comunicar. I de fet és el majoritari o el que estem més acostumats. O sigui, veiem per tot arreu, veiem infografies, visualitzacions, etc. A mi m'agrada molt aquest cas com un exemple de comunicació molt potent en visualització de dades. Ara us explicaré una mica com funciona. Això, tu pots escriure sobre les morts per armes de foc als Estats Units, pots escriure moltíssims articles i moltíssimes paraules i ho pots fer molt bé. Aquesta visualització que ara veureu era un intent d'explicar què suposa les morts per armes de foc als Estats Units i va fer servir dos KPIs, dos indicadors principals. Un, el número de persones que han mort per causa d'armes. I un altre indicador molt interessant que és els anys perduts o els anys robats. Quan algú mora per una arma de foc, tenia una esperança de vida determinada i, per tant, ha perdut uns certs anys. I aquí veureu, quan engegui aquesta visualització, un arc que correspon cada arc a la vida d'una persona i que, de sobte, aquest arc es talla perquè aquesta persona ha mort, però veiem la continuació per veure quants anys més hagués viscut. I aquest és l'efecte que fa. Espero que funcioni. Veieu una altra persona, veieu diferents arcs, anem veient el número d'anys perduts i a poc això es va accelerant i anem veient la quantitat i quantitat d'arcs de persones que hem perdut per aquest tema. És una manera, ho sento, el vídeo no es reprodueix molt suau, però és cosa de l'ordinador. No ho sé què passa, però a mi sí que se'm veia força bé, però crec que veieu la idea. Aquí tenim totes les persones que han mort, el número d'allà s'ha esborrat perquè el vídeo per la resolució no surt, i els anys que hem perdut, 502.025 anys, i tots els arcs d'aquestes persones. És una manera diferent de comunicar un problema, sense fent servir una metàfora totalment visual. Us poso un altre exemple estàtic. Aquesta és una noia que es diu Mona Chalabi, que a l'Instagram fa visualitzacions de dades i a més el que fa és, en un medi digital, publica visualitzacions que ella fa en paper, perquè no tot és interacció i programació i web, però sí que fa servir molt el medi digital, en aquest cas la xarxa Instagram. Aquesta és una visualització bastant graciosa, que m'agrada, en la qual ha volgut representar els impostos que hi ha sobre els tampons a diferents països del món i vol denunciar un problema, vol denunciar que hi ha països que fan molt més difícil l'accés a aquest bé de primera necessitat i pràcticament de salut pública en alguns casos. Llavors, en comptes de fer barres, gràfics de barres, fa servir un tàmpax, com si fos una barra i hi ha diferents segons els impostos si són més alts o més baixos. És una manera més divertida de comunicar i de fer una variació d'un gràfic i adaptat a una xarxa social on anem normalment per temes més d'oci o de passar l'estona. O sigui que no sempre s'ha de fer servir la interacció o grans visualitzacions, de vegades amb un paper i un parell de colors pots fer una visualització atractiva. Aquest és un altre cas. Això és un projecte que es diu Dear Data,
Són dues noies, una que viu a Londres i una altra que viu a Brooklyn, a Nova York, als Estats Units, que durant un any, això és un projecte real, es van intercanviar setmanalment, es van enviar una postal. Diu, bueno, cada setmana ens enviarem una postal. I què s'enviaven en aquesta postal? Doncs s'enviaven una anàlisi que havien fet amb dades d'algun aspecte de la seva vida quotidiana. I aquí teniu la postal. Vale? Hi havia la visualització per una banda de la postal i aquí doncs, el text tradicional de la postal hi havia la llegenda i com llegia aquest gràfic. Vale? Tot això al final ho van recollir en un llibre que es diu Dear Data, que és superxulo, vale? Jo us el recomano molt perquè és divertit. Vale? O sigui, és una cosa... Fan servir visualitzacions molt estranyes, són dissenyadores, no fan servir coses típiques, bueno, i a més doncs, parlen de coses molt, molt quotidianes. No? Doncs, quantes vegades ens hem enfadat aquesta setmana? No? I amb qui? No? I ho representen. Bueno? Coses d'aquest tipus. Bueno? I bueno, arrel d'això s'han fet bastant famoses i fins i tot han acabat exposant al museu, al MoMA de Nova York. No? O sigui que déu-n'hi-do amb les postals que es van començar a enviar doncs, on han acabat i entronca una mica també amb una altra vessant de tot això que és l'art digital i tot això, no? Doncs que també hi ha qui considera la visualització un art. No? Bueno, ja. Un altre cas més senzill i que potser ens trobem més. Això és un gràfic del Guardian on intenten explicar el perill que suposa l'automatització de les feines, la robotització. No? En quins sectors laborals la robotització tindrà un efecte més important, vale? En número de llocs de treball perduts. No? Bueno, és un gràfic on intenten explicar doncs, en blau fosc el perill d'automatització i en blau clar el número de llocs de feina en aquell sector. Vale? Per tant, si un sector té molts llocs de feina i molt risc d'automatització, doncs potencialment es perdran més llocs de feina que si té molt potencial d'automatització però pocs llocs de feina en aquell país. Bueno, aquest gràfic ho intenta explicar segurament perquè hi havia aquest espai en la pàgina, no? Vertical, i van intentar-ho col·locar tot aquí, i per mi és un exemple de poca claredat a l'hora de comunicar. Vale? Ens obliga a anar mirant unes línies blaves de diferents tons que bueno, no sabem ben bé què acaben de significar. Podem provar maneres de redissenyar-ho i ara tampoc us explicaré per què aquesta crec que és molt millor, vale? Però això és una manera diferent de representar-ho que la vaig fer ràpidament, no costa gaire, vale? I és simplement canviar el tipus de gràfic. Vale? Que és una cosa que convé tenir present. Vale? Hi ha gràfics per diferents coses. Vale? I un dels principals aspectes que intentem ensenyar més amb els nostres clients és bueno, per cada cosa hi ha el seu gràfic. Vale? És una mica com la gramàtica d'aquesta manera de comunicar. Vale? I el gràfic de barres, que és el que tenies abans, no és adient per expressar la relació entre dues variables. És molt millor fer servir un gràfic d'aquest tipus. Vale? Què fa? Doncs en un eix col·loca el percentatge d'automatització, no?, pels robots d'aquestes feines i en l'altre eix col·loca el nombre de llocs de treball, en aquest cas al Regne Unit, perquè l'estudi és al Regne Unit, en aquell sector. Vale? Què passa? Que això ens divideix ràpidament l'atenció en quatre quadrants. Vale? Molts llocs de treball i molta automatització, doncs perillós. Vale? Vol dir que aquests sectors tenen molts llocs de treball ara mateix al Regne Unit i a més tenen un alt perill d'automatització, amb la qual aquí hem d'anar amb cuidado, ¿vale? Perquè potencialment perdrem molts llocs de treball. Mentre que aquí tenim la situació oposada. Molts llocs de treball, indústries potents del país, però poca automatització. ¿Vale? Per tant, hem d'apostar per aquests sectors. ¿Vale? Això, si reflexioneu amb el gràfic d'abans, era impossible de veure. ¿Vale? Aquí ho veiem ràpidament, abans no ho podíem veure ràpidament. I això és perquè se segueixen una sèrie de regles visuals, que ara no entraré en detall, però aquí doncs, obliga a retenir en memòria moltes dades i després processar-les al nostre cap i pensar què volen dir. Mentre que aquest gràfic ens ho mostra directament. Ens obliga a memoritzar menys coses. Els estudis diuen que
com a molt, som capaços de memoritzar 6 o 7 nombres al nostre cap i fer operacions. Per tant, això ho podeu tenir en compte a l'hora de dissenyar gràfics. Aquest és un altre exemple de comunicació. És un projecte que es diu Data USA, on hi ha totes les dades que es tenen, o moltíssimes dades sobre els Estats Units, que s'intenten explicar en forma de visualitzacions interactives. Això són una sèrie de visualitzacions de la ciutat de Nova York, doncs, que t'intenten explicar el tipus de gent que hi viu, els estudis, races, etc., ocupacions, bueno, diferents temes que tu pots, que et serveixen per entendre com és la teva ciutat. A més, una de les coses que més m'interessen. A vegades, doncs, intento anar a la web de l'Ajuntament, per exemple, que hi ha moltíssimes dades, i dir, a veure, vaig a intentar entendre el meu barri amb les dades que tenim. Doncs, bueno, ara mateix ens trobem amb una sèrie de fitxers de dades. Hi ha algun gràfic, però pocs. El tema és, podem evolucionar més cap a narratives visuals d'aquest tipus, doncs, que perquè les dades serveixin per més gent. I això és un dels principals objectius que podem tenir des de l'administració pública. No? Si només oferim les dades en brut, som transparents, evidentment ho som, però no serveix igual a tothom. Vale? Si nosaltres només donem les dades i exigim a l'usuari que tingui els coneixements de descarregar-se aquelles dades, d'analitzar-les i de visualitzar-les, a l'hora d'entendre-les, és una transparència que es queda una mica coixa. Vale? En canvi, si directament oferim aquestes dades d'una manera més visual i més fàcil d'entendre, som més transparents. També podem ser més tramposos, eh? Vull dir, aquí tampoc vull dir que sigui l'ideal, vale? Però sí que crec que és una mica millor. Bueno, el segon tema és l'exploració de dades. No només oferim missatges a través de les dades, sinó que moltes vegades el que volem és que el propi usuari explori aquestes dades. I això, per exemple, és el que vam fer amb aquesta visualització, nosaltres, en les que vam analitzar un jugador de bàsquet que es diu Stephen Curry. Teníem dades de tots els seus llançaments. En el bàsquet hi ha moltes dades, i per exemple, doncs, pots accedir a les dades de tots els llançaments que ha fet un jugador i la posició des de la que ha fet aquests llançaments. I en comptes d'oferir una eina comunicativa i dir aquest jugador és així o és aixà o fa tants punts, el que li diem a l'usuari és explora les dades. Aquí te les dono, tens una sèrie de partits, tu pots fer clic en un partit i les dades es filtren i, per exemple, doncs aquí estàs veient tots els llançaments que ha fet aquella persona en un partit determinat, des d'on els ha fet, si l'ha encertat o l'ha fallat, depenent del color, no? En quins segons tira més, quin és el percentatge d'encerts... Bueno, pots estar-te aquí molt temps jugant i explorant aquestes dades i arribant tu mateix a certes conclusions de com juga aquesta persona a bàsquet. Bueno, diem que és una visualització més explorativa. Aquesta n'és una altra. Bueno, són dades de l'Internet Movie Database i són dades de sèries que haureu vist, doncs del Netflix, etc., no? De televisió, i el que volíem entendre aquí era com valora la gent diferents sèries de televisió. Bueno, teníem moltíssimes dades, bueno, vam agafar totes les temporades d'un munt de sèries, aquí només en representem unes quantes, i vam fer una mitjana de la valoració de tots els usuaris en aquest portal d'internet on els usuaris entren i valoren cada capítol. Si ho haguéssim fet, doncs, amb taules, seria impossible. Aquí hem fet una metàfora visual que es diu un mapa de calor, on com més vermell és, pitjor és la valoració d'aquell episodi, i com més blau, millor és la valoració d'aquell episodi. Aquesta escala sí que és apta per daltònics. Doncs, per exemple, aquí podeu veure un punt vermell, ¿vale? Últim capítol de la temporada 4 de Homeland. ¿Vale? Podeu veure que les sèries d'humor normalment tenen pitjor valoració que les sèries dramàtiques. Bueno, podeu investigar i anar passant per aquí i anar veient una mica tot el que voleu sobre aquest tema.
No us transmetem un missatge, sinó que us diem exploreu les dades i arribeu a les vostres conclusions. Un altre exemple, un munt de dades, en aquest cas també d'una agència dels Estats Units, sobre la contaminació atmosfèrica. Tenen una sèrie de sensors que recullen dades de contaminació atmosfèrica i veieu aquí fitxers de 10 milions de files, de 15, de 3, de 4, milions i milions de files. Això és ser transparent? Sí. Però, ostres, tractar totes aquestes dades és molt complicat. Doncs igualment vam agafar totes les dades i vam fer una visualització que intentava resumir i que també et permet filtrar i explorar una mica què significa. Tampoc us ho explicaré ara, però és el concepte, crec que s'entén. A banda de comunicar i d'explorar, el tercer ús que li donem a la visualització de dades és l'anàlisi. Aquest és més el món des d'on vinc jo, m'he dedicat a l'anàlisi de dades durant molts anys, i després he acabat a la visualització de dades perquè vaig veure que els anàlisis que feia no s'entenien. Llavors dic, no puc seguir analitzant i analitzant i dient coses que després ningú m'entén. I per això m'he enfocat més en la visualització des de fa uns anys. Però la visualització no només és comunicar, no només és explorar per entendre coses, sinó que et permet analitzar les dades d'una manera més efectiva. Això és una aplicació que vam fer per una institució de recerca, d'universitats, en el que intentàvem explorar el rànquing de diferents universitats del món. A les universitats, com sabeu, potser hi ha un rànquing amb diferents indicadors que intenten establir quines són millors o pitjors en funció d'una sèrie d'indicadors. Vam pintar aquests indicadors amb un gràfic que es diu de coordenades paral·leles, on cada línia és una universitat, aquí tenim diferents universitats que es van il·luminant a mesura que jo passo per sobre del nom de la universitat i puc veure els seus indicadors en diferents aspectes. Però també puc venir aquí i puc filtrar sobre l'eix i puc seleccionar les universitats que tenen una puntuació determinada i aquí baix vaig veient les seves dades. És un exemple de com interactuem visualment per arribar a certes conclusions. És un exemple fàcil del que es diu l'anàlisi visual, que és una tendència molt a l'alça a dins de les empreses i de la investigació en general. L'anàlisi visual de les dades. Això és un altre exemple, és pràcticament una anècdota. Vàrem agafar tots els tuits, no sé si veu seguir la història aquesta del Manuel Bartual per Twitter aquest estiu, no? A ningú li sona? Ha sigut un dels grans èxits, per allà hi ha un. Hi va haver un noi que se'n va anar de vacances i va començar a explicar pel Twitter una història que no se sabia si era veritat o mentira, que l'estaven seguint, i ha sigut una de les grans sensacions del Twitter de tots els temps. Aquesta persona va guanyar en una setmana 400.000 seguidors, que no està mal com a acció. No ho sabia, no ho podia sospitar, jo crec. Llavors es va crear tota una intriga al Twitter de dir, ostres, és veritat o és mentida el que està explicant, no? Perquè l'estan seguint i està en perill de mort, però clar, és aquest rotllo que no saps al Twitter què t'estan explicant. Vam agafar tots els tuits d'aquesta persona, els vam pintar així. Només vull que veieu que com més a dalt està cada punt és un tuit, com més a dalt està, més agradaments ha tingut i com més gran és, més retuits ha tingut. És una pura gracieta perquè veieu que el punt que té de més agradaments i més retuits diu que ha sido todo mentira, que és el moment crucial de la història. Llavors, a mi em serveix com a metàfora de dir, ostres, si jo no tinc ni idea d'aquesta història i simplement la pinto i em fixo en el punt més singular, em dona clau de tot el que ha passat. Potser he tingut sort i em va molt bé per explicar-ho a efectes pedagògics, però això passa a vegades. Un pinta les dades sense saber molt bé què està passant i hi ha un punt singular que el veu ràpidament
i que li dona una clau, o que li dona una cosa que hagués sigut molt difícil de veure d'una altra manera. Això és una de les potències de l'anàlisi visual. I aquí un altre cas, tampoc m'entretindré perquè crec que ja se m'ha acabat el temps, o no? Encara tinc 10 minutets? Sí. Vale. Bueno. Això és una anàlisi dels canals de YouTube a Espanya amb més seguidors i més visualitzacions. Vale? Vam entrar a YouTube i vam treure totes les dades de seguidors i de reproduccions de tots els vídeos que han publicat els youtubers, no? Els principals youtubers a Espanya. Vale? És una tècnica d'anàlisi molt fàcil, que és pues, bueno, fer un gràfic de dispersió. Vale? És un gràfic senzill, vale? Que serveix per veure la correlació entre dues variables. A mi m'agrada molt, no per veure, que en aquest sentit hem posat tots els youtubers, cada punt d'un color diferent és un youtuber diferent, pues el Vegeta, el Rubius, el no sé què, bueno, tot aquest món, vale? I els hem pintat segons el número de seguidors, d'agradaments que tenen en el canal de YouTube, vale? Quants seguidors tenen i quantes vegades han vist els seus vídeos. Vale? Ràpidament, m'agrada aquest gràfic perquè veus molt ràpid dos punts singulars que surten de la norma. Vale? Normalment, quanta més gent et segueix, més vegades es veuen els teus vídeos. Vale? Veieu que més o menys segueixen una recta. Però hi ha dos canals que no segueixen aquesta llei, però que en canvi tenen moltíssimes visualitzacions, però no els segueix ningú. Per què? Perquè són un canal que es diu Mejores Juguetes o Funny Kids, vale? Són canals de YouTube per nens, vale? Per nens de 2-3 anys, vale? Que són el gran fenomen d'ara de YouTube. Vale? Tenen moltíssimes visualitzacions i si teniu fills alguns i fan servir el YouTube, és probable que hagin vist aquests canals. I què passa amb aquests canals? Pues que trenquen amb la regla de que has de tenir molts seguidors perquè se't vegi molt. Els nens de 2 anys no segueixen un canal de YouTube, simplement veuen vídeos. Per tant, tenen moltes visualitzacions i no els segueix ningú. Doncs, bueno, visualment hem trobat una altra història, hem trobat alguna cosa interessant que d'altra manera doncs, potser hagués estat més difícil de veure. I ho veiem ràpidament i a partir d'aquí podem investigar més i veure per què passa això. No? Portals que us recomano que us podeu mirar més centrats en temes econòmics, polítics, etc. Això és un portal d'investigació de l'Observatori de la Complexitat Econòmica, on hi ha dades de moltíssims països del món i podeu analitzar gran part dels seus indicadors econòmics, exportacions, importacions, etc. I van bé doncs, per poder analitzar i suposo que són temes útils a l'hora de dissenyar certes polítiques comercials, etc. Hi ha tota una branca, no? Fins ara s'havia parlat molt del business intelligence, com l'ús de les dades a dins dels negocis. Ara es parla molt també d'un concepte que és el policy intelligence, no? D'intentar fer polítiques a partir de dades que tenim. Bueno, doncs és tota una branca nova d'eines que s'estan desenvolupant. Vale. Fins aquí una mica el que us volia dir. Vale? Comuniquem, explorem i analitzem amb dades. Vale? Més coses. Us volia explicar 4 regles i faré unes pinzellades molt ràpides perquè se m'acaba el temps, vale? Però sí que 4 regles de disseny quan us poseu a fer visualitzacions. La primera és un principi de disseny que s'ha aplicat en molts camps, vale? De less is more, menys és més. Vale? I això aplica molt a la visualització. Aquí teniu un gràfic i veureu com li anem traient atributs visuals i anem clarificant el missatge a mida que li anem traient atributs visuals, a mida que el fem més essencial i que tenim clar el que volem comunicar. Aquí volíem comunicar al bacon quantes calories té per cada 100 grams, hem tret tota la resta que no serveixi per comunicar això. Hi ha un dels fundadors de la disciplina visualització de dades, que es diu Edward Tufte, parla del data ink ratio. Diu que la tassa entre les dades que comuniques i la tinta que fas servir ha de ser màxima.
sigui, és un... Ella encara parla de tinta, perquè això no comença amb els ordinadors només la visualització de dades, abans es feien a mà. Us recomano els llibres d'aquest home, per cert, té un llibre que es diu Visualització de la informació o alguna cosa així, si busqueu Tufte el trobareu, i llegir la història de la visualització de dades, veure els gràfics que ja es van començar a fer al segle XVII, al segle XVIII, és apassionant com es treballava llavors. I veus moltes coses. Qui va ser el primer que va fer un gràfic de barres? No existia això abans. És un invent relativament recent. I a mi em sobta molt, que hem sigut capaços abans de saber, que la Terra gira al voltant del Sol abans de fer un gràfic de barres. Ens ha costat més arribar al gràfic de barres que això. És una cosa per pensar. A banda d'intentar simplificar, que és una cosa que jo sempre intento aplicar en els dissenys que fem, cenyir-nos a lo principal i treure tota la resta i no deixar-nos endur pels valors per defecte del software, que normalment són dolents, per defecte un gràfic d'Excel és horrorós. Se li ha de treure quasi tot. I es quedarà molt millor. Només fent això us quedarà molt millor. També us obligarà a saber què és allò important que heu de ressaltar, però això és bo, perquè vol dir que heu reflexionat sobre les dades. A banda d'això, també recomano un punt de vista més estratègic, i és que quan fem una visualització de dades, no només hauríem de parlar de la quantitat, de quantes coses han passat, de comptar coses, sinó que hauríem d'intentar fixar-nos en la qualitat del que ha passat, en quines característiques té i en el context. Us poso un exemple molt ràpid i aniré una mica més ràpid del que s'ha d'anar, però espero que s'entengui. Això és una anàlisi que vam fer dels diners que tenen els paradisos fiscals les principals empreses dels Estats Units. Com veieu, el que surt és que les empreses més grans són les que tenen més diners fora. És obvi. Al final, com més gran ets, normalment més diners tindràs fora. Això és un gràfic, és una visualització purament quantitativa. Fa servir un indicador de quantitat. Quants diners tens fora? Doncs tants. I fem un gràfic de barres. Normalment no ens diu gaire. Ostres, Apple, General Electric i Microsoft són les que tenen més diners fora. Quina sorpresa, són les empreses més grans. No diu res. Si feu servir un indicador més qualitatiu, per exemple, ara he vist quants diners tenen fora, però ara vull saber quants diners tenen fora com a percentatge del seu valor a borsa. És a dir, vull veure si el percentatge de diners que tens fora respecte al teu valor és més gran o és més petit. I aquí ja comencem a veure canvis. Veiem que, per exemple, General Electric, com a percentatge del seu valor, té molts més diners fora que Apple o que Microsoft. Si ho fem una mica millor en termes de visualització i seguint els principis del Tufte, doncs podem fer el gràfic així. Com més vermell, més percentatge de la teva empresa tens a paradisos fiscals, com més blau, menys part de la teva empresa tens en paradisos fiscals. El gràfic que vèiem abans ja té més significat. Ara veiem... No són iguals Apple, General Electric i Microsoft. Les tres tenen molts diners a paradisos fiscals, però una empresa com Microsoft en té percentualment molt menys. Són més bons, en principi. L'Apple no tant. Però jo faig servir Apple. Un indicador contextual seria aquest. Hi va haver una persona per Twitter, això forma part d'un projecte que ens dediquem a revisualitzar dades i ho compartim per Twitter. Un projecte que es diu Makeover Monday. I va dir, està molt bé això que esteu dient, però és important tenir diners a paradisos fiscals? Va introduir una mica de context. Va dir, tot això... Sí, unes tenen més, unes tenen menys, unes ho fan servir més, unes ho fan servir menys, però què importa això? Si ens fixem en els impostos que ha deixat de recaptar el govern per culpa de tenir els diners a paradisos fiscals, és molt o és poc? Aquesta persona es va fixar en la pregunta important, de veritat, o com a mínim amb un impacte més directe potser en qui l'estava consumint. I va compartir a Twitter...
aquest GIF, que també es fa servir força, en el que diu, bueno, això és els diners que hem perdut per tots aquests diners que hi ha per paradisos fiscals, això és el pressupost de diferents departaments del govern. Per tant, es pot veure que tot aquest anàlisi que estàvem fent tenia un efecte molt petitet. Estem parlant de molts pocs diners comparat amb tots els diners que té de pressupost un govern com el dels Estats Units. Llavors, és una manera de posar-ho en context i dir, ojo, perquè a vegades, si només ens fixem en indicadors quantitatius i perdem de vista el context, podem fer visualitzacions molt bones perquè són irrellevants. I això no ho volem. Un altre tema, és molt fàcil mentir en visualització de dades. És molt fàcil. I a vegades no ho fem conscientment. I és, tots ho haurem fet alguna vegada sense saber-ho. I això és el perill. I és una mica el que deia el Jordi, que cal ser crític. Està molt bé fer servir imatges per comunicar, perquè ens poden ajudar molt, però també poden jugar en contra si no ho fem bé. Aquí veiem una portada del Mundo on hi ha un gràfic. I vam fer zoom en aquest gràfic. I què veiem en aquest gràfic? Doncs veiem l'increment del número d'aturats de 2008 versus 2009. Un partit polític, un altre partit polític, no sé quin. Hi ha un increment, hi ha un gràfic de barres que mostra un increment de 2 milions a 3 milions d'aturats. Hem passat, com es ressalta aquí. El gràfic de barres vol mostrar un increment del 47%. L'atur ha incrementat un 47%. El gràfic de barres mostra això codificant els números amb l'alçada de la barra. Com més alta és una barra, el número més gran és, tots ho sabem. Per tant, hem d'esperar que si hi ha un increment del 47%, aquesta barra ha de ser un 47% més gran que aquesta. I la realitat és que és quasi un 200%. Estem comunicant un increment 4 vegades més gran. Algú sap dir-me per què passa això? Falta l'eix, molt bé. Aquest gràfic de barres no té l'eix al 0, que és un error típic. Per tant, almenys d'aquesta xerrada, quedeu-vos amb un gràfic de barres sempre ha de partir del 0, perquè si no, enganyem amb les proporcions. Si no voleu partir del 0, feu servir un gràfic de línies, però no de barres, perquè estarem enganyant. Un altre cas típic, molts fem servir els gràfics de pastís, els pie charts. Quin problema tenen? Que semblen molt iguals. És difícil distingir, sobretot, imagineu-vos en el context d'una presentació de resultats, pim-pam, pot semblar que aquests tres diuen el mateix, però en realitat mostren distribucions molt diferents. I novament això és un motiu està basat en la nostra manera de percebre les coses. Tenim molta dificultat com a éssers humans a percebre angles, que és el que fa diferent on les magnituds d'un pie chart es defineixen per l'angle d'obertura. Ens és molt difícil comparar angles. Ens és molt més fàcil comparar longituds. Per això el gràfic de barres funciona millor que el gràfic de pie chart. És perquè els nostres ulls funcionen així. Per tant, un altre tema important. Sempre que feu servir un gràfic de pastís, no el feu servir per més de 2 o 3 divisions, perquè el nostre ull ja no és capaç de processar. Això m'ho passo una mica. I per últim, ojo amb els temes estadístics. Si no coneixem molt bé l'estadística, podem fer errors, i si la coneixem, també. I això passa bastant amb visualització. Vaig a posar un exemple més fàcil d'entendre, com aquest d'aquí. Són dues tendències, en vermell el pressupost dels Estats Units en ciència i en negre el número de suïcidis per la gent que s'ha penjat. Com veieu, estan perfectament correlacionades. Hi ha una correlació, una magnitud estadística, que ens diu que hi ha un 99,79% de correlació. Vol dir això que si baixem el gasto en ciència disminuiran els suïcidis? No. Però
Això és un acudit, gràcia, però és que es fa molt. És a dir, ostres, com que això creix igual que això, pam, un és la causa de l'altre. I això es fa servir molt en visualització per expressar coses que no són així, que no són veritat. A més, té un altre problema aquest gràfic, i és que aquí hi ha una escala i aquí n'hi ha una altra, amb la qual cosa estem fent un doble engany. Potser si ho representéssim amb escales diferents veuríem que les variacions no són tals. O sigui que no només... Bueno, en fi, hi ha diversos problemes en aquest gràfic. No sempre que veieu dues línies que creixen igual o que decreixen igual vol dir que una sigui causa de l'altra. I això també és un tema que, per molt bé que visualitzem, si no som una mica crítics sobre el que estem veient, no farem una bona visualització. I per acabar us poso un parell de referències. Una de l'Alberto Cairo, que és una de les eminències en aquest tema, tant en infografia com... Bueno, ell va començar escrivint molt sobre infografia. Té un llibre que es diu L'art funcional. El primer que va escriure es deia Infografia 2.0, després va escriure L'art funcional. És un periodista, ve del món del periodisme i molt de la comunicació infogràfica. I aquest és el seu últim llibre, que es diu The Truthful Art, en el que ja diu, bueno, ara ja no només es tracta de, no, de fer un art funcional que serveixi per comunicar de manera útil, sinó que intentem comunicar la veritat, o ser el màxim verdaders possibles. Molt bo llibre per introduir-se en aquest món, escrit des del punt de vista d'un periodista. Per tant, no hi ha l'excusa que això és tècnic o matemàtic, no, ell ho fa molt fàcil, escriu molt bé i, bueno, el trobeu a Amazon, on sigui, molt recomanable. I l'altre és aquest d'una noia que es diu Cole Nussbaumer, també molt bo, més orientat a l'storytelling, vale? A explicar històries. Vale? Tinc unes dades, com explico una història amb aquestes dades? Pues, bueno, si voleu més referències, jo crec que aquests, amb aquests dos llibres esteu força ben equipats. I a partir d'ara torno a preguntes, que m'han dit que soleu preguntar molt. Una petita referència al manual digital. Gràcies, Pere. Jo t'he sentit altres vegades, però de debò que val la pena repetir totes les que calgui. Abans, quan us comentava el manual o aquest tractat que estem elaborant amb ells sobre com seran les infografies estàtiques, dinàmiques de tot l'àmbit de la Generalitat, aquest projecte l'estem impulsant amb la Direcció General de Transparència, que tenim la directora avui aquí, la Núria, i també amb la Direcció General de Difusió, que hi ha la Mercè, i per tant intentem que tots els agents implicats i diguin també la seva. No sé si volies fer algun tipus de referència o... Sí, bueno, doncs bàsicament estem intentant dir dels tipus principals de dades, no?, que hem de comunicar i dels principals problemes que afrontem, doncs estem intentant crear una guia que pugui fer servir tothom i que ajudi a clarificar primer una mica el que deia. A mi m'agrada parlar de... Hi ha diferents gèneres de la visualització de dades. No tot és una mateixa manera de comunicar les dades. Hem vist infografies, però també hi ha visualitzacions interactives, hi ha quadres de comandament, hi ha l'ús del vídeo, que cada cop es fa servir més també per comunicar dades. Hi ha molts gèneres i un primer exercici és dir, a veure, com classifico aquests gèneres i quan faig servir cadascun d'ells a l'hora de comunicar amb els meus usuaris. Després hi ha una part més metodològica, que és molt important. Jo aquí, per exemple, us he apuntat que s'han d'escollir bé els indicadors i que hi ha diferents tipus d'indicadors i que si no som metòdics i comencem per definir bé el problema amb els indicadors adequats, per molt artistes que siguem després visualitzant, no comunicarem res. I això forma part d'un mètode en el que no he entrat, però bueno, se segueixen unes passes per fer una visualització. Algunes de les visualitzacions que us he ensenyat pots trigar un parell de mesos a fer-les. Bueno, aquí es veu molt ràpid, però hi ha tot un exercici en equip on participen diferents perfils de persones i s'han de coordinar i se sol seguir un mètode de treball, igual que en el desenvolupament d'aplicacions web, per exemple. No?
I finalment entrem més en detall dels gràfics. No? Jo he parlat i insisteixo molt en que hem de fer l'esforç de saber que hi ha doncs, al voltant d'uns 30 gràfics estàndards que hem de conèixer per què serveixen. Vale? No, normalment triem els gràfics dient pues aquest m'agrada més o aquest tinc espai per aquest gràfic. No? No, això no és una bona tria. Vale? Els gràfics han anat sorgint al llarg de la història per resoldre determinats problemes de comunicació i d'anàlisi. I per tant hem de saber cadascun d'aquests gràfics principals, ja dic 25, 30, que en aquesta guia també els estem detallant i expliquem bueno, per què serveix, quan s'ha de fer servir aquest gràfic i com l'he de fer servir. Bé, doncs creiem que això és molt important i que forma part, jo diria, pràcticament de l'educació bàsica que tots hauríem de tenir, no? Gràcies, Pere. Més preguntes. Arnau? L'organisme, sisplau. Si voleu això. Molt interessant la xerrada. El que m'agradaria és que fos una mica vist els perfils per desenvolupar aquests gràfics i quin és el seu pes, és a dir, el creatiu, el dissenyador, la part informàtica aquí, com pensa o el tècnic, i després com integrar això amb els departaments de comunicació que són periodistes. És fàcil transformar el periodista o realment has de posar gent, i si has de posar molta gent, paga la pena posar-lo a cada departament de comunicació? Bueno, és la gran pregunta. No? Sempre que sorgeix una nova tecnologia o una nova manera de fer, vale, i això com ho fem? No? Et puc donar alguns números. Requereix, per exemple, per un diari com el New York Times, que aposta molt per la visualització de dades, implica una inversió molt gran. Són 40 persones al departament de gràfics del New York Times. Vale? Hi ha diaris aquí que no tenen 40 persones en tot el diari. Llavors, és una però bueno, no tots hem de ser al New York Times, ni cal ser-ho per fer bons gràfics. Però bueno, si mireu una mica les principals capçaleres que tenim, doncs és evident que falta gent. Falta gent, falten mans, perquè porta molt temps fer això, i a més no està clar quina és la rendibilitat per un diari. Per una empresa o per una institució que ha de fer recerca i anàlisi i comunicació, és clar. Per un diari és més difícil apostar per això perquè no saben com guanyaran diners. Però bueno, suposem que sí que ho sabem, com li traurem rendiment a tot això. Normalment, nosaltres apostem perquè hi hagi una persona que pensi el problema que vol comunicar i que investigui, que pensi, digui, bueno, doncs vull fer una visualització sobre la contaminació de l'aire, per exemple, no? I vull comunicar, doncs, o vull explorar, és el primer que t'has de plantejar, vull comunicar unes coses, una agenda que jo tinc, o vull oferir una aplicació que sigui més perquè l'usuari explori una temàtica. I això és el primer que t'has de plantejar. Imaginem que vols explorar, vols oferir una eina perquè la gent pugui explorar una problemàtica com és la contaminació de l'aire. Hi haurà una persona que s'haurà de dedicar a investigar molt sobre aquest tema, si ho vol fer bé, a saber quines fonts de dades hi ha, quins són els organismes principals, quines regulacions hi ha per tot aquest tema, haurà de parlar amb gent que li ajudi a entendre quina és la problemàtica i quins són els indicadors importants, perquè si no després no sabrà interpretar bé les dades. Vale? Per tant, cal una persona que es preocupi a ser el màxim experta possible en aquest tema o que sigui capaç de reunir un grup d'experts que l'ajudin a fixar doncs, què és el que vol comunicar i quines dades necessita. Passat aquest punt, hi ha una persona més purament tècnica que ha de fer que aquestes dades siguin fàcils de tractar. Vale? Tot i que cada cop és més fàcil tractar les dades, moltes vegades haurem d'unir dades de moltes fonts diferents, les haurem de consolidar, les haurem de netejar, i això és una feina molt tècnica que exigeix un perfil, doncs, un enginyer de dades, si vols dir-li.
i que t'ajudarà a anar molt més de pressa que si ho has de fer tu i no tens tants coneixements. Tot i que insisteixo que cada cop som més autònoms. Jo no em considero excessivament tècnic i sóc bastant autònom a l'hora de treure dades. El que passa que, per exemple, amb el que et deia, una anàlisi de, doncs, del Twitter o del YouTube, quan has de fer servir les APIs per accedir a les dades, és més complex. I aquí una persona amb uns mínims coneixements tècnics t'ajudarà. Després hi ha un perfil més de dissenyador, si tu vols, que fa servir eines de disseny per visualitzacions de dades. Tampoc val el perfil clàssic de dissenyador, perquè aquestes visualitzacions no les fem amb l'Illustrator o el Photoshop. Per tant, dir, no, és que jo domino l'Illustrator. Això ens anirà bé per fer visualitzacions estàtiques, però no ens permetrà fer visualitzacions interactives. I aquí el que cada cop s'està imposant més és el llenguatge web, les llibreries de visualització web. Llavors, tornes a necessitar un perfil que és dissenyador i programador alhora, que és molt difícil de trobar. Si no, si treballes més a dins d'organitzacions o d'empreses, normalment no es fa servir el llenguatge web, sinó que es fan servir aplicacions com, per exemple, el Power BI de Microsoft o el Tableau, que són aplicacions que sense programar et deixen visualitzar les dades. I moltes de les que he ensenyat estan fetes amb aquests programes, que vindrien a ser una mica, quan es va començar a desenvolupar web hi havia el Dreamweaver, no? o el mateix Illustrator, però diguem que una versió que et permet fer coses interactives, sense programar. Jo diria que aquests són els tres perfils principals, un més estratègic, un més tècnic si hi ha un volum de dades molt important i un perfil més dissenyador que, segons el medi en el que treballa, si el dissenyador treballa per la web haurà de saber programar web, i si no, doncs, si no cal que treballi per web, podrà fer servir programes que són més fàcils d'aprendre, tot i que tampoc són trivials. No sé si t'he contestat. Crec que sí. Més preguntes. Allà, sisplau. Hola. Hi ha un estàndard per arribar... Qui ets, perdona? Antonio López, ICGT. Hi ha un estàndard per arribar al fi de representar les dades? Vull dir, per exemple, en programació es treballa amb el model o vista controlador. Esto, per arribar a això, està tot separat? Vull dir, guardar les dades, treballar amb les dades i després representar-les, va tot separat? Sí, bastant. Depèn de la tecnologia que facis servir. Si fas servir programes com Power BI o Tableau, per exemple, et requereixen un format d'entrada de les dades determinat, i si tu dones les dades en aquest format, quan fas la visualització i la publiques a la web, va tot empaquetat. Una mica com podia ser el Flash fa temps, no? Anava tot allí dins, és un objecte que poses a la web. Si fas servir tecnologia web, ho pots fer de moltes maneres. El recomanable sol ser separar les dades per una banda i la visualització per l'altra. Tot i que a vegades, si és una visualització de poques dades, ho pots tenir tot junt. Tens moltes opcions, però tot el que és el desenvolupament web de visualitzacions segueix els estàndards web i hi ha tota una comunitat treballant perquè es fa força bé, es fa molt bé, vaja, i perquè sigui responsive, per mòbils, multiplataforma, etc. O sigui que funciona de manera, és el mateix que programar una web i fa servir els mateixos llenguatges i ho pots fer millor o ho pots fer servir pitjor. Però això ja depèn de tu. Va, més preguntes, que tenim temps, eh? Hola, bon dia. La Victòria Pérez, que ens està seguint a través de l'estreaming amb el xat, ens fa la següent pregunta. Quines aplicacions lliures ens recomanaríeu per crear aquestes eines visuals? Com he dit, insisteixo, llenguatge web és totalment lliure. Hi ha una llibreria que es diu D3, de Data Driven Documents, són 3Ds, es diu D3, i la web crec que és d3js.org, però si poseu D3 al Google us sortirà,
i és una llibreria de visualització de dades que pot fer servir tothom que sàpiga programar. Llavors, oberta a tots. Hi ha programari, per exemple, abans parlàvem amb Sergi, que estava per estar aquí, com el Gephi. Hi ha un programa que es diu Gephi, que també és software lliure i que serveix per visualitzar xarxes. És una cosa de la que no he parlat perquè tampoc podia parlar de totes les visualitzacions possibles, però un dels grans temes de la visualització de dades és com visualitzo xarxes, xarxes de relacions entre persones, entitats, etc. Doncs el Gephi també és un programari lliure disponible per això. I en general, bueno, aquestes, per exemple, amb aquestes dues ja pots tirar molt. Hi ha qui fa servir llenguatges com l'R o el Python. ¿Vale? R és un llenguatge de programació especialment pensat per l'estadística, ¿vale? I per gent de, pues, el món de la investigació que fa servir l'estadística. I també té mòduls de visualització de dades. Python el mateix, és un altre llenguatge de programació obert a tothom que també té llibreries de visualització. És una mica la sempre. Jo sóc un gran advocat de les tecnologies lliures i obertes, però ara mateix el preu que hem de pagar és que hem d'aprendre a programar. I això, clar, sí, és lliure, és obert, però ostres, he de saber programar. Per tant, és una mica, bueno, és el que hi ha, ¿vale? Funcionen molt bé, però s'ha de saber això. Hi ha altres programes que no són lliures, per exemple, tant els que he mencionat de Tableau com de Microsoft, ¿vale? No són lliures, però tenen versions gratuïtes i ho fan molt més fàcil per tothom que no sàpiga programar, que almenys pugui fer les seves visualitzacions i els seus anàlisis, i funcionen molt bé. El propi Excel, ben fet servir, tampoc és lliure, però també permet fer visualitzacions molt bones. Llavors, bueno, possibilitats n'hi ha. Gratuït és quasi tot. Llavors, a partir d'aquí, doncs, bueno, però jo entenc que sí que és veritat que, per exemple, un medi, una institució que principalment comunica a través de la web, a la llarga, al llarg dels anys, acabarà fent servir tecnologies web i acabarà incorporant perfils que programin, igual que s'han acabat incorporant perfils, doncs, per fer les pròpies webs a través de les que tots estem acostumats a comunicar. Molt bé. Antoni, tu tenies una altra pregunta, no? Les infografies que han sortit eren totes en 2D, no? Bueno, 3D, no? X i temps. Segons la teva experiència, l'usuari encara no està habituat per treballar en quatre dimensions, vull dir X i Z i el temps? A veure, això és un tema polèmic. ¿Vale? Si fos un purista de la visualització, et diria que el 3D està prohibit. I que és un mecanisme... O sigui, el 3D... en realitat no existeix si el mires amb una pantalla. ¿Vale? Una pantalla és 2D. Tu pots simular que hi ha 3D, ¿vale? Però el gràfic jo no el puc tocar per diferents llocs. ¿Vale? Està representat en 2D. Per tant, el que tenim és... La pregunta seria més aviat, una simulació del 3D per representar dades és millor? Sí, ara anava això. ¿Eh? Però en una primera instància, treballar amb 3D des d'una pantalla que és 2D... en principi s'ha estudiat que no facilita la comprensió de les dades, ¿vale? Que més aviat distorsiona la nostra capacitat d'entendre el que s'està representant, ¿vale? Perquè tenim alguns problemes a l'hora d'interpretar la profunditat, les perspectives, etc. ¿Vale? Pensa que si amb 2D, a vegades, una cosa tan fàcil com, no us heu preguntat mai, si un gràfic de línies el represento així xafat o allargat, la línia sembla que tingui més pendent o menys. No? Jo la puc anar estirant un gràfic de línies i pot semblar que hi ha una recta. Si amb 2D ja puc fer aquesta distorsió, amb 3D encara tinc moltes més possibilitats de distorsionar. L'altre tema que comentes tu és dir, ostres, i amb la realitat virtual, sincerament aquí t'he de dir, no en tinc ni idea. Jo no he estudiat gaire aquest tema, tampoc he vist moltes coses, segurament, potser sí que serà una manera bona
d'interactuar amb les dades, de poder-les girar, no? De fer rotllos així. Ara mateix, no ho sé, crec que serà doncs, una de les coses que s'hauran d'anar veient, però al final tot aquest món està molt relacionat amb la interacció persona-ordinador. Al final parlem de maneres d'interactuar amb les màquines, no? I podem interactuar amb un ratolí en 2D o podem interactuar amb unes ulleres movent-nos i fent servir les mans. Encara no està clar si realment interactuarem d'una manera més efectiva amb entorns de realitat virtual que amb entorns com els actuals. Per tant, aquest és una mica el tema, no? Veure noves possibilitats d'interacció que ens ofereix la realitat virtual, que segur que en seran moltes i segur que ho veurem, però crec que encara no estem preparats per respondre si és millor o és pitjor, perquè falten moltes aplicacions a tot això. Tenim temps per un parell d'intervencions. Estaria bé, hi ha gent d'organitzacions molt diferents. Expliqueu també el que feu, o sigui, el quin tipus de... No? M'agradaria sentir també que com ho esteu tractant. Això és una posada en comú, més que una intervenció de palestra a audiència. Exposeu lliurement i en el nivell que sigui, sisplau. Sí, bon dia. Em dic Esther Agell i sóc de la Secretaria de Medi Ambient, concretament de l'Oficina de Canvi Climàtic, i nosaltres hem treballat una mica en qüestions d'infografia. I en l'experiència que tenim hi ha un parell de qüestions. La primera, allò relacionat amb dades quantitatives ens ha sigut, entre cometes, o certament fàcil poder presentar aquestes dades en forma de gràfic. Però la segona qüestió és que se'ns ha fet molt difícil expressar o poder transmetre o comunicar les polítiques públiques, estratègies, perquè això sí que és una demanda per part, no, dels CAPs, o d'intentar explicar quines mesures són les més ideals o s'impulsen des de la secretaria. I això és més complicat poder-ho expressar en una infografia. No sé si ho esteu treballant en aquest manual. Moltes gràcies. Bueno, és molt bona pregunta. Clar, el primer que et diria és amb gràfics, amb visualitzacions, no ho podem explicar tot. Els gràfics serveixen un propòsit. Llavors, a l'hora d'explicar una política, jo crec que juguen un rol fonamental a diferents nivells. Pot ser que tu expliquis una problemàtica i el gràfic et serveixi per fer evident aquesta problemàtica, com per exemple la contaminació o els efectes que pot tenir sobre la salut, i per tant et digui, per tant, donada aquesta problemàtica, hem de desenvolupar aquesta sèrie de polítiques, no? I aquí ajuda molt el poder no només explicar què és el que ara està anant malament, sinó intentar predir, no, en aquell mateix gràfic, què podria passar si es prenguessin una sèrie de mesures correctives. No, no intentar explicar només el que ara estem patint a partir del que hem vist en el passat, sinó intentar, sé que és molt complicat, però intentar donar una mica una visió de, ostres, i si féssim una sèrie de canvis d'aquí un any o 10 anys, què podem esperar? Vale? I d'aquesta manera el gràfic jo crec que comunica una mica millor el que podria ser l'efecte d'una política. Això és una manera d'abordar-ho. Una altra manera és dir, si ja s'han fet una sèrie de polítiques i veieu que les dades reflexen un canvi positiu o un canvi negatiu, també pots fer servir-ho això per explicar, no? I dir, mira, aquesta era la situació, en l'any tal es va fer certa cosa. A mi m'agrada molt anotar els gràfics, no? I dir, quan hi ha una baixada o una pujada d'alguna cosa, normalment és perquè hem fet alguna cosa. I aquesta cosa bé pot ser, doncs, alguna regulació o algun tema que es va posar en marxa. Doncs anotar aquell gràfic i fer-lo servir com a, una mica com l'eix de la teva narració. És el que parlava abans d'explicar històries amb dades. Hi ha una tècnica que es diu l'scrollytelling, que és que tu vas fent scroll per una pàgina i un gràfic et va guiant al llarg d'una història. I els diferents canvis del gràfic van acompanyats d'una explicació del que està passant. I aquesta explicació pot ser en text, pot ser en vídeo, pot ser en documents descarregables. Doncs això és una manera d'integrar la visualització d'unes dades amb una història que estàs explicant.
una línia temporal, és un molt bon instrument narratiu per explicar l'evolució d'una sèrie de coses. I això ho expliquem, sí, sí que ho expliquem, és un forma part de triar el gènere adequat per explicar algo, i bueno, és una cosa que estarà inclosa. També t'he de dir que un projecte com aquest requereix pensar-lo molt bé. Hi ha tota una part de guió que és molt important. Tu m'estàs parlant una mica, no, de com fem un guió de la pel·lícula per explicar-la bé. I un dels protagonistes d'aquesta pel·lícula, doncs, seran una sèrie de gràfics, però n'hi haurà molts més. I s'ha de veure quin rol té cada protagonista i com afecta el guió que tu vols explicar. Doncs, bueno, tot això s'ha de preparar bé, forma part d'aquest mètode que dèiem, i també s'ha de veure si realment les dades ens serveixen, perquè també si pensem un guió i llavors anem a trobar les dades que ens ajudin a explicar-lo, malament, no? Que això també ho fem moltes vegades, no? Però bueno, molt, molt interessant el que comentes. La idea és que el que elaborem acabi servint per comunicar millor cap a la ciutadania, perquè puguem ser molt més transparents i explicar-ho de manera proactiva, però transparent, però també perquè acabem conformant o mantenint o tenint una visió conjunta, una comunicació corporativa amb una certa identitat, no? Per això volem que sigui un projecte que la gent s'hi afegeixi, més que no pas que nosaltres acabem imposant unes determinades pautes. Aquesta era la idea. Va, una última pregunta. Sí? Qui? Et cobrarem el doble, Antonio, perquè... Ara està molt de moda parlar del Big Data i a les Smart City i tal, no? Una pregunta, hi ha servidors open source per guardar dades i que l'usuari pugui accedir sense cap restricció, o això és una utopia? Crec que no sóc la millor persona per respondre això. Vale? És important la pregunta perquè em serveix per indicar també, relacionar-ho amb els perfils professionals que m'han explicat abans. Tota aquesta tecnologia és molt complexa. Vale? Llavors, hem de començar a diferenciar rols. Vale? Hi ha els enginyers de dades, que són les persones que coneixen bé com construir infraestructures tecnològiques que emmagatzemin les dades i que serveixin per posar-les a l'abast de diferents propòsits. Nosaltres, per exemple, quan comencem a treballar amb un client, li demanem les dades preparades. Nosaltres dissenyem aquelles dades, dissenyem la millor manera de comunicar aquelles dades, però no sabem quina és la millor manera de guardar-les i de fer-les accessibles, perquè si volguéssim saber-ho tot, no seríem prou bons en cada cosa. Llavors, és veritat que un dels principals, o sigui, no hi pot haver una bona visualització, sobretot si és interactiva, i si sobretot tracta un tema amb gran volum de dades, no podràs fer una bona visualització si no hi ha una bona infraestructura de recollida, processament de dades. Però la persona que t'ha de dissenyar aquella visualització, és molt complicat que sigui la persona que també et dissenyarà el sistema d'emmagatzemar i processar. Llavors, convé tenir-ho en compte, perquè si no, sempre acabem fent projectes molt simples, no? En el que el volum de dades és molt petit, vale? Perquè és el que sabem fer, vale? I la visualització és bastant bàsica perquè és el que sabem fer, no? Llavors, convé posar perfils molt diferents treballant junts, perquè llavors sí que sumes de veritat i fas coses interessants, vale? I perquè si no, una cosa que passa molt a l'empresa és que dediquen moltíssims recursos a això que dius Big Data, etc., moltíssims recursos a recollir dades, vale? Per què? Perquè és una cosa tangible, no? Costa molt dir no a recollir dades, vale? Després s'emmagatzemen i estan allà, i si no es fan servir, qui s'entera? L'important és que ja les has recollit, vale? Ja tenies un projecte de recollida. El que passa és que després no hi ha diners per fer-les servir, vale?
i fer-les servir, un dels primers passos per fer servir les dades és entendre-les, i per entendre-les les has de visualitzar. Si tu has gastat tot en emmagatzemar, llavors què? Llavors, jo crec que des del principi s'ha de tenir clar que per treballar amb dades les hauràs de recollir, les hauràs d'emmagatzemar, les hauràs de processar i les hauràs d'analitzar i visualitzar. I has de tenir en compte tot el recorregut, i si només tens 10.000 euros, doncs els has de repartir entre aquestes, entre totes aquestes etapes. Però ho has sí, de pensar sí, però jo em refereixo que no ho has de fer tu, sinó l'usuari, qualsevol usuari tindrà les dades a mà i podrà fer el que vulgui. I, un símil és la cartografia, no? Per exemple, les dades cartogràfiques són obertes, la majoria, i qualsevol pot treballar amb elles. Bueno, qualsevol pot treballar amb elles, què vol dir? Qualsevol usuari que vulgui treballar amb les dades les pot utilitzar. Vull dir, estan guardades i, sí, i qui sí, vol... Ah, ja t'entenc, ja són dades públiques, vols dir. Però no qualsevol usuari pot treballar amb elles, eh? Qualsevol usuari que sàpiga treballar amb aquestes dades i representar-les en un mapa, que no és qualsevol usuari. Jo crec que entrem més en el terreny, entenc que vols dir si hi ha repositoris de dades públics on s'emmagatzemi tot, no? Bueno, tot. Vull dir, a lo millor hi ha algun moviment open source que guarda dades de qualsevol cosa i té un estàndard per saber com recollir les dades i treballar amb elles. Bueno, això jo crec que és més el terreny de l'open data, no? De les dades obertes, vale? En el que sí que hi ha una sèrie de protocols i formats estàndards, vale? Que, per exemple, les institucions públiques poden seguir. Vale? I de dir, mira, si voleu fer accessibles dades, no? De la vostra gestió, dels pressupostos, de que teniu sobre la ciutadania, etc. Hi ha una sèrie de protocols i formats estàndard que pots fer servir, i que si busques informació sobre l'open data, i a més crec que a la Generalitat també hi ha guies sobre aquest tema, trobaràs informació. I sí, sí, hi ha tot un moviment molt gran al voltant d'intentar definir de manera estàndard com s'han de publicar les dades, perquè és molt important, perquè així les eines per visualitzar ja sabran quin és el format d'entrada de dades que es trobaran sempre. Per tant, facilitarà aquest procés de visualització. Sí, disculpeu que us talli, però també va ser el motiu d'una altra sessió web i no s'ajusta exactament al que volíem parlar avui, que em sembla que has fet una explicació magistral i t'ho vull agrair personalment, perquè estem en un punt en què necessitem molta llum en aquest tema, i en el tema concret de com comunicar a través de les dades, que era l'enunciat i l'objectiu d'aquesta sessió. No farem cap més pregunta, ho deixarem aquí. Us volia comentar que no estem en una mica de debat intern els que organitzem les sessions web, perquè la propera serà en un nou escenari de tots nivells, esperem que també, almenys jo ho espero, de país i també de tranquil·litat, perquè aquests són uns dies una mica que ens ha anat molt bé parlar de com comunicar a través de les dades, perquè tots ens ha situat una miqueta en un pla més de coses més terrenals. El que sí que nosaltres estem replantejant-ho, doncs això, no? Si continuarem amb les sessions web, si la cinquantena és una bona fita per cloure-les i transformar, perquè les coses no han de perdurar eternament, i s'ha de saber quan ha de tornar a néixer un servei o una agrupació de gent. Aquí hi ha al final el club de les sessions web el conformen unes 2.500 persones, perquè ho sapigueu, i han de ser transparents, i que van passant de manera molt variada per aquestes xerrades, i nosaltres ens l'hem passat al llarg d'aquests 10 anys, ens l'hem passat pipa, i hem après moltíssim de tots plegats. Aleshores, volíem aprofitar tot això per veure qualsevol idea que tingueu, perquè no tenim l'exclusiva nosaltres per pensar aquestes coses, serà molt ben rebuda, i ja veureu com procurarem integrar-ho, i potser continuem, no ho sé, ajudeu-nos a rumiar-hi. Però sobretot et volíem donar les gràcies perquè ho has fet d'una manera molt intel·ligible i molt agradable. Molt bé, gràcies.